Soy Mariano Citerio y queremos enseñar qué hay antes del plato, que no solo cocina, y vamos al origen de los productos para transmitir lo importante y dignificarlos de alguna manera. Muchas veces no nos detenemos a pensar quién nos trae esta gamba. Pues el pescador es una profesión que se está perdiendo. Bueno, es una profesión que hay que reivindicarla y hay que apoyarla. Yo como cocinero me veo en la obligación de poner mi grano de arena en defender a esta profesión y de alguna manera sembrar un futuro y poder mañana contar con productos y con profesiones como estas, que creo que son muy duras y bueno, son el origen y el ingrediente principal de un cocinero. No el volem pels nostres fills, perquè avui en dia ningú vol que el seu fill s'aixequi a les 4 de la matinada i estigui tot el dia pescant amb mal temps, amb pluja, amb vent. És un ofici que no és gaire agradi, no li agrada a la gent. Que cada vegada és més difícil perquè el preu del combustible és més car, perquè hi ha més competència del peix que ve de fora, perquè bueno, o sigui, tot va fent de que el poder adquisitiu del pescador vagi a menys. Entens? Cada vegada costa més. I està claríssim de que jo parlo amb la gent no se n'adona de la feina que té realment, l'estructura que tens que tenir muntada i el que costa realment d'agafar una gamba. És un producte car, però és que ja t'ho dic, de que costa moltíssim d'agafar-la. El 70-80% de la població de Barcelona ni sap que hi ha barques de pesca aquí. I perquè jo parlo amb amics o gent que coneixen i hòstia, hi ha barques, vull dir que ni ho saben. Vull dir que trobo que ni s'ho planteja. M'imagino que pensaran que venen de fora d'aquest reportatge que fa les gambes d'allí dalt, però que no, ni ho saben. La part més bona, no ho sé, mira, que no estàs tancat a un despatx, que estàs a l'aire lliure, que salvo els dies de molta calor o de molt mal temps es fa molt llevadero, perquè és... És molt monòtona la feina, però dia a dia és diferent, i si t'agrada i vas fent, estàs a dalt i vas fent això, doncs bueno, és entretingut, és bastant, has d'estar bastant amb els cinc sentits que la gamba no puja sola. Hay mucha gamba, es lo mejor del mundo. Se gana dinero, se disfruta mucho. Y cuando no, pues es muy triste, es demasiado triste. La pesca no se mueve por un baremo, tiene picos y hay meses de ganar y meses de no ganar. Después de 12 horas en el Mediterráneo, junto a pescadores, me he convertido más sensible que antes como cocinero porque comprendo la complejidad de un producto y la dificultad para obtenerlo. Cocineros y pescadores, un resultado, una unión, necesitamos a esos pescadores para tener estos productos. Por lo cual hoy me voy con una gran obligación y un gran aprendizaje, que es haber comprendido lo complejo y difícil que es esta profesión y lo importante que es este producto y realmente lo que cuesta y vale. Por lo cual mi función será transmitirlo al comensal y hacer que pueda valorarlo un poquito más.